Avui fem estofat de l'abuelita amb la CCM. Aquesta és la recepta manuscrita de l'any 1985. Amb ella he fet uns quants estofats. Ara amb la CCM és tot un repte. Aquests són els ingredients. Tindreu les quantitats al final del vídeo. Encenem el foc i comencem posant oli a l'olla. Primer hi he posat la ceba tallada petita i després els alls, però us aconsello fer-ho al revés, perquè primer és millor daurar una mica els alls i després posar-hi la ceba. Però ja havia fet el vídeo i així és com l'he hagut d'editar. Quan tenim la ceba fregida, hi afegim el tomàquet. I també les 2 fulles de llorer. Ho tenim una estona fregint i ara és el moment d'afegir-hi la vedella. Ho remenem bé i afegim la sal. I seguim remenant. Hi posem les espècies: orenga, farigola i per últim el pebre amb gra. Barregem tot bé, no us imagineu l'oloreta que fa. I ara hi afegim el brandi. Hem d'esperar que s'evapori l'alcohol. Mentrestant, anem tallant la xocolata. Ara hi afegim l'aigua. Jo he fet servir 1 litre 200, que és la mida de la gerra. I l'últim ingredient que afegirem és la xocolata. Jo hi he posat 2 preses, però això va a gustos. Si t'agrada més, n'hi pots posar més. Tapem l'olla i esperem que bulli. Passats uns minuts ja ho tenim bullint. Ara baixem el foc i ho deixem bullint 20 minuts. Passat aquest temps, és el moment de decidir si volem afegir les patates i fer l'estofat en un sol procés. Queda molt bo, perquè ja ho hem provat, però la recepta original de l'abuelita, que era l'àvia del meu marit, primer es cuina la vedella i al final es posen les patates, i així ho farem. Ara netegem bé l'olla, com fem sempre, perquè no s'embruti la bossa, i la introduirem dins. Pels que no teniu CCM, podeu continuar el cuinat en el foc. Aproximadament us trigarà unes 2 hores. L'heu d'anar vigilant fins que la carn quedi ben tova. Ens assegurem que la bossa queda ben tancada i la deixem de 6 a 8 hores. Jo l'he deixada tota la nit.
Obrim la bossa i traiem l'olla. Per seguretat alimentària recomanen no tenir-ho més de 2 hores per sota de 60 graus. Sempre es pot tenir una sonda posada durant tota la cocció i així podem veure com baixen els graus. Comprovem si la vedella ha quedat ben cuita. I sí, està ben toveta. Han passat 9 hores i encara tenim 53 graus. Com la cocció es fa a baixa temperatura, com podeu veure, les coses no es desfan i la ceba encara està bastant sencera. Amb una escumadera retirarem la carn i posarem la batedora fins al fons. Així el caldo ens quedarà més espès. Heu vist la fulla de llorer? Doncs l'hauria d'haver tret. Sempre és millor treure-la per evitar que es pugui triturar i ens espatlli tot l'estofat. Aquest procés que hem fet va a gustos. Si us agrada trobar la ceba grosseta, la podeu deixar. Ens ha fet espassar el suc, però també ho podeu fer amb un parell de cullerades de midó de blat de moro, dissol amb aigua i afegir-li. Ara preparem les patates. En una paella grossa amb oli d'oliva hi posem les patates tallades a trossos. Fregim les patates i les afegirem dins l'olla. Igual que la recepta original, esperarem a que arrenqui el bull i ho mantindrem 15 minuts a foc lent. Passat aquest temps, quan comprovem que les patates són ben toves, ja podem tapar i posar-ho dins de la bossa. Ara ja no és per cuinar, però avui tinc convidats i així ho conservo calent fins l'hora que arribin.
Ha arribat el moment de servir. Comencem a omplir els plats. No està per sucar-hi pa? Ens en va sobrar i en vam tenir per un altre dia per dinar i encara era més bo. Recordeu que us vaig dir que podíeu posar les patates des d'un inici? Aquesta és una foto de quan ho vaig fer així i va quedar ben bo. Ingredients: 1 quilo de vedella, 1 quilo de patates, 2 cebes, 2 tomàquets, mig got petit de brandi, 2 preses de xocolata, 2 fulles de llorer, 4 alls, oli d'oliva, orenga, farigola, sal i 1 litre 200 d'aigua. Si t'ha agradat la recepta, subscriu-te al canal i clica la campaneta per més vídeos.